El Teatre Auditori de Granollers ha augmentat el nombre d'espectadors aquesta temporada en relació amb l'anterior en 3.000 persones. Han assistit a les funcions 34.700 espectadors i l'ocupació ha estat del 72%. És una bona dada i ens fa ser optimistes. Parlàvem de no tancar persianes, no tanquem, mantenim i mantenim aquesta oferta que estem parlant també amb la propera temporada d'uns 60 espectacles i 100 funcions aquí en el Teatre Auditori. Amb aquestes bones xifres han començat aquest dimarts la presentació de la cartellera escènica de la ciutat. Els caps de cartell en el gènere musical són la cantant Rosario i els grups Love of Lesbian i els Amics de les Arts. La proposta teatral estrella és el Tricicle, que porta el seu espectacle Bits, i pel que fa a la dansa visitarà la capital vallesana Àngel Corella amb el violinista Ara Malikian. Una de les novetats és la incorporació de nous espais. Al Teatre Auditori i al Centre Cultural s'afegeixen la Casa de Cultura Sant Francesc i Rock on Verd. Buscar espais singulars i de buscar un tipus de relació amb els espectadors diferent de la convencional que estem acostumats a veure probablement en una sala com la d'aquí i, per tant, ampliar el ventall de propostes artístiques que podrem veure, com ha explicat l'Alba, a diferents indrets de la ciutat. Propostes que estan a Rock on Verd. Que són tres propostes, una de la mà del Teatre de los Sentidos, un col·lectiu que es diu Granollers, Continuïtat Granollers, una altra de la nit just abans dels boscos i la tercera de microteatre. La presentació de la programació escènica 2014-2015 de la ciutat serà al setembre a la Porxada, però les entrades dels 60 espectacles ja són a la venda.